L'Axis comissat a Cabrera de Mar tindria un valor de mercat de 57 milions d'euros. Segons ha pogut saber TV Mataró aquest mateix matí. De fet, segons informacions a les quals ha tingut accés al mitjà, l'objectiu dels narcotraficants era descarregar la droga amb dues llanxes a la platja situada a la banda oest de la Riera d'Argentona, on tenien 40 bidons amb 24 litres de combustible, cadascun preparats per reomplir els dipòsits de les embarcacions i fugir. Fins a 8 tones d'haixix seria la quantitat comissada pels Mossos d'Esquadra i el Servei de Vigilància Duanera de l'Agència Tributària en el desembarcament que va intentar tenir lloc divendres passat a Cabrera de Mar. Segons ha pogut saber TV Mataró, es van intervenir més de 200 fardells, els quals tindrien un valor de mercat que rondaria els 57 milions d'euros. En aquesta maniobra hi van participar un parell de llanxes pneumàtiques, les quals pretenien descarregar la droga a la platja situada a la banda oest de la Riera d'Argentona, just darrere del centre comercial de Cabrera, on hi ha establiments com un supermercat i diferents grans superfícies de bricolatge. En aquesta zona de la costa era on els narcotraficants tenien preparats diversos bidons de combustible per poder omplir els dipòsits de les dues llanxes que van fer servir. L'objectiu era arribar fins aquí, descarregar la droga, omplir els dipòsits i fugir. El tema és que van ser sorpresos pel Servei de Vigilància Duanera i va ser llavors quan va començar una persecució a alta mar. Al final, només es va poder interceptar una de les dues llanxes, la qual va ser traslladada fins al port de Palamós, on hi és encara avui dia. L'altra va aconseguir fugir. A hores d'ara encara no s'han pogut detenir les persones implicades. La investigació assumida per la Divisió d'Investigació Criminal dels Mossos d'Esquadra continua oberta.